El projecte Camins de la Solitud a la Participació és un projecte que dona suport als avis que se senten sols. Està iniciat per l'Institut d'Envelliment de la Universitat Autònoma de Barcelona i aquí a Cardedeu es fa juntament amb l'equip d'atenció primària i serveis socials i és un projecte que es diu Camins de la solitud de la participació i pel que hem trobat un finançament de Catalunya Caixa en les beques d'impuls socials del 2011 i el que la idea és doncs, identificar persones grans que se senten soles i ajudar-los a fer el pas cap a la participació en, en recursos locals que tenen el seu entorn propi, el seu barri, el seu poble, per poder començar pues, doncs, a trobar activit activitats significatives que donguin, pues, doncs, que omplin més la seva vida. No sé si val la pena. Bé, des de l'Institut Català per l'Envelliment ens, van, ens van proposar doncs, aquest projecte que s'estava elaborant a nivell de, de diferents zones, no només aquí sinó a, a Barcelona principalment, i aleshores havíem pensat doncs, que Cardedeu podia ser un dels llocs a, a participar-hi. La gent la vam cercar entre salut, entre l'àrea bàsica de salut i nosaltres, és a dir, persones que nosaltres tenim ja conegudes perquè venen al servei i que detectàvem que podien tenir doncs, eh, doncs unes característiques concretes que eren les que havíem definit el, com a membres del grup. Eh, doncs aleshores els hi proposàvem i, i hi havia una infermera al centre de salut que és qui ho centralitzava, que feia una entrevista individual amb les persones que nosaltres hi proposàvem o els metges de capçalera o infermeres també a les seves pròpies. I llavors hi havia aquesta persona específica que passava tot un, amb en una entrevista tota una sèrie de qüestions per realment determinar si aquesta persona complia els requisits o no per poder participar en el grup. En aquest projecte s'imparteixen sortides i tallers per a les persones que s'hi hagin apuntat per fer que no se sentin tan soles i tenir gent al seu voltant. són els treballs que hem fet en sis mesos. I la gent vull dir, ha participat en fent anar als museus, anar a fer una xarra filosòfica que vam fer a la biblioteca i tots hem anat fent coses. Gent que estava sola i que ara pues, d'alguna manera he vist que, que ens hem despertat a la vida. No? I he vingut al grup perquè quan me lo va dir la Laura pense que seria una bona experiència i de fet ho ha sido. m'ha agradat molt perquè tot el, el conjunt de les senyores que han venit pues cada uno es tiene su historia y te has sentido muy arropada con todas y me ha encantado. També hi ha gent gran dins del projecte pel sol fet de ser voluntaris, per acompanyar l'altra gent a fer sortides o anar a la biblioteca, com fan sovint. Pues, llavors les hem acompanyat a fer diferents activitats, com ara amb la biblioteca, per ensenyar-los pues, doncs, que allà si estaven avorrides a casa, després doncs podien anar a buscar llibres i després a la biblioteca ens van entendre molt bé i ens varen, els van explicar doncs, tot el que podien fer. I després vam anar a la, a la, al museu i també allà al museu també doncs, els van explicar tot el que hi ha de, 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 lo de, de la farmàcia del, del doctor Belvei. I ara, i ara per, per final doncs, fem, volem fer una sortida, doncs, i poder-ho celebrar doncs, no sé, amb un berenar o alguna cosa així. Aquest projecte també es va dur a terme a Barcelona i va començar el mes de febrer per acabar el mes de maig. Cada que tenia anys, eh? però cada vegada